saben, Olot és una ciutat on es fan molts actes, no només des de les diferents àrees de l'Ajuntament d'Olot, sinó sobretot de moltes entitats i associacions de veïns, agents econòmics, i després de la suspensió o anul·lació en alguns casos d'aquests actes, ens semblava que era bo tenir un nou calendari. Primer perquè no coincideixin en una nova data dos o tres esdeveniments. Alguns actes estan buscant ja noves dates i volíem evitar competència entre actes en relació a instal·lacions o equipaments municipals o també en relació al públic al qual poden anar dirigits. Per tant, si anem col·locant esdeveniments suspesos en noves dates, tothom que ha de programar sabrà què hi ha cada cap de setmana. També era important fer aquest calendari per llançar un missatge a les diferents àrees municipals i a les entitats que tot allò que es pugui suspendre i tornar a ubicar en un altre moment es faci. És a dir, que intentem anul·lar el mínim d'esdeveniments possible, tenint en compte l'impacte econòmic i social que tenen molts d'aquests actes a la nostra ciutat. Per tant, amb aquests dos objectius hem coordinat amb totes les àrees municipals, especialment amb cultura, esports, serveis socials i promoció econòmica, i a més cadascuna d'aquestes àrees ha contactat amb les entitats, amb els clubs esportius, amb les associacions, per saber si volien suspendre o anul·lar l'acte que organitzava. Veuran que és un acte que es comença al juny, perquè en algun punt havíem de posar la línia. Som conscients que potser hi haurà actes en el mes de juny que no es podran celebrar, o que si celebren seran amb un nou format, però en tot cas aquest és un calendari viu que anirem actualitzant dia a dia. Per exemple, abans d'ahir no sabíem que Sant Jordi, en quina època de l'any es faria. Avui ja sabem que de moment s'ha programat pel dia 23 de juliol. Segur que en les properes setmanes, a mesura que anem coneguent aquest procés de desconfinament, podrem anar també actualitzant aquest calendari. Alguns actes que ja s'han anul·lat i no es tornaran a fer aquest any, pensant que són actes de molta gent, alguns actes s'han traslladat ja en altres dates, a l'estiu, després de l'estiu, per exemple, el sismògraf, i d'altres es mantenen en aquestes dates, però en un nou format, per exemple, doncs, el Robolot, que es farà en format telemàtica. Finalment, comentar dos punts des d'un punt de vista econòmic. Aquests esdeveniments que no es facin i que rebien una subvenció per part de l'Ajuntament, evidentment, doncs, no rebran aquesta ajuda. Això també ens ajudarà a disposar de recursos per als fons socials i pel fons econòmic, per ajudar empreses, autònoms, els comerços, els restaurants. I, en segon lloc, veient també aquesta incertesa que tenim sobre quan podrem realitzar aquests actes, també hem donat instruccions a tots els serveis tècnics municipals que retardin al màxim les contractacions per evitar així comprometre diners que llavors no podríem recuperar. Ara, amb aquest primer document, en farem difusió amb les entitats, les associacions, també a través de les xarxes socials, però, com deia, l'anirem actualitzant i adequant a partir dels escenaris que aniguem sabent en els propers mesos. Una mica, com deia abans la senyora Anna Bernades, no s'heu consensuat aquesta agenda. Tampoc passa res, no veiem com un problema, però sí que la realitat és que no ha sigut consensuada. I en aquest cas, el que entenc és que la feina que ha fet el senyor Stanis Vayreda i que han fet els diferents departaments de l'Ajuntament ha sigut intentar buscar una normalitat enmig d'aquesta anormalitat, enmig d'aquesta anomalia, intentar buscar una normalitat. És una prova arriscada, i nosaltres creiem que és interessant per donar... una idea a la ciutat de pretendre recuperar la normalitat, però hem de ser conscients que sense voler, poder de forma indirecta, estem generant falses esperances i expectatives. Llavors, en aquest cas hem de ser realistes i potser no és definitiu aquest calendari, i com bé deia l'Estanis, és un calendari viu, és un calendari on s'hi hauran d'anar incorporant coses. És complicat dir massa res més, eh? Jo crec que sí que s'ha fet l'esforç d'intentar conjuminar això, intentar fer una agenda compartida, i haurem d'anar veient sobre la marxa, i tant de bo el juny puguem començar a desenvolupar gran part d'aquest calendari, per no dir tot. Haurem d'estar amatents a les situacions que vagin vinguent. No sabem què passarà i, per tant,
intentem plantejar escenaris de futur. Simplement que és un document de treball, que és el que ha de fer, en aquest cas, el regidor i l'Ajuntament, l'equip tècnic, per tirar endavant aquestes activitats, que algunes es podran fer i altres no, perquè estem pendents cada dia de com evoluciona tot plegat. Per tant, no cal consens i cal, per nosaltres no cal que ens consultin en aquest sentit. Vull dir que el que ha de fer el regidor és treballar i tirar endavant aquests documents de treball. El primer que volem posar en valor és la complicació que té en aquests moments establir un calendari. Per tant, en aquest sentit entenem perfectament doncs, que s'hagi fet un calendari, si més no, diríem, doncs, per superar aquest moment d'incertesa. El que passa és que la manera de fer aquestes propostes i aquests calendaris entenem que són dues. Una, des d'una vessant més positiva i en sentit d'intentar doncs, que la gent cregui que això tindrà una normalitat a partir del mes de juny, i l'altra, potser des d'una vessant més dura però més realista, perquè doncs, aquesta realitat d'aquest estiu, entenem tot el període d'estiu, serà complicada. Escoltant doncs, els científics ahir mateix, Bonaventura Clotet deia que segurament podríem anar a la platja segons els dies i per grups de gent. Llavors, imaginem-nos doncs, el primer que surt en el calendari, no? que és el Shopping Night a principis de juny. Valorem l'esforç que és fer un calendari en aquest sentit tan ajustat o en aquest sentit doncs, amb dates tan concretes, però a vegades potser la manera de fer de ser un pèl més prudents i continguts i tot i que la realitat és canviant cada dia és més complicat, perquè ara mateix no sabem si el fet de que ara els treballadors no essencials hagin tornat a la feina, això suposarà un nou repunt, un nou confinament. Per tant, hi ha moltes incerteses que evidentment es contraposen amb la necessitat de tenir dates concretes. Per tant, entenent la dificultat, nosaltres segurament seríem un pèl més prudents i per tant doncs, aquest calendari ara mateix no el veiem gens clar i entenc que és un donar compte, i per tant nosaltres l'única cosa que volíem fer era fer l'aportació de la nostra opinió. Agafant una mica les paraules del senyor Bernades, precisament perquè, com que som prudents, ens sembla que no hem de ser nosaltres els que hem d'anul·lar les activitats. Hem de ser molt respectuosos amb les entitats i amb les associacions, perquè no sabem en aquests moments. Jo també intueixo que el juny poder no es podrà fer, però jo també em pensava que el Sant Jordi aquest estiu no es faria, i sorprenentment abans d'ahir ens van dir que poder el Sant Jordi es farà. Per tant, a nosaltres ens sembla que hem de ser molt respectuosos amb la gent que, a més, en molts casos fa aquestes activitats de forma altruista i voluntària, i a mesura que anem tots plegats coneguent els esdeveniments, que siguin primer les pròpies entitats les que decideixin si fan o no fan l'activitat, perquè ja ens ho marcarà o bé la Generalitat o bé la Protecció Civil, que ens anarà dient quines són les activitats que es poden fer i que no es poden fer. I per tant, ens sembla, o ens semblava, que si els comerciants volen en aquests moments mantenir l'esperança i l'il·lusió de fer el Shopping Night a principis de juny, doncs bé, potser no es podrà fer, doncs quan finalment se sàpiga, ells mateixos decidiran que no es pot fer el Shopping Night, i no hem de ser l'Ajuntament els que els hem de dir no, és que ja no el podeu fer. És que tampoc ho sabem, S'intueix que no, però no ho sabem. I com això, molts i molts actes. Per tant, en aquest sentit hem sigut molt respectuosos, que és el que em sembla que ens toca fer, demanant a les entitats si el volen suspendre o el volen anul·lar. I en el tema del consens, aquí només entenguin que aquesta ha estat una feina dels tècnics i de les entitats i de les associacions. O sigui, senzillament el que ha fet l'Ajuntament ha estat coordinar el recull d'informació que ens han passat. No som els regidors els que decidim les dates dels esdeveniments del sismògraf. Això han fet els tècnics de cultura, que veient el calendari d'esdeveniments culturals que hi ha al país, han decidit doncs, que era l'octubre. Per tant, és un document que en aquest sentit, ara els hi vam enviar el dilluns, el que es tracta és senzillament, el que vol ser és un document sobretot informatiu per la resta d'entitats de la ciutat que sàpiguen aquests esdeveniments més importants, que ara algú que vulgui organitzar una cosa a l'octubre sàpiga que doncs, el primer cap de setmana d'octubre hi haurà el sismògraf, i per tant que no pensi a l'hora de posar la seva activitat doncs, que no ho faci el primer cap de setmana. No? És a dir, que aquesta és una mica la voluntat, no està en un document polític, sinó que és un document senzillament que els tècnics de les àrees doncs, l'han recollit, han trucat a associacions i entitats per intentar-nos coordinar. Però en tot cas, si... com deia, és un document viu, segurament haurem de canviar coses, potser la setmana que ve, si apareix aquest ja pla de desconfinament, i a mica a mica el anirem canviant, i
i a mesura que també les entitats ens vagin dient, o les organitzacions que aniran suspenent o aniran anul·lant els actes, ho anirem incorporant, igualment com ho haurem de fer amb els esdeveniments que organitzem com a ajuntament.